Ja, sí. Vale. Afegir el bicarbonat, vale? Posem. Quina quantitat? Doncs depèn del que vulguem. I ara després afegim això, a veure si tenim sort perquè la part aquesta és molt grossa. No arriba. Ah, sí, sí que va venir, li va faltar. Que bonito. Passa Coca-Cola. Sí? Bueno, pues això és la reacció química que podem esperar. Uf, també sí. Sí. Uf, que peste. Hola. No podem echar molt, no sé. El vostre no anem a provar-lo, perquè no l'heu posat res baix, no? I si està... Això, el que anem a aconseguir és que se derrita. Pero el agujero no llega hasta el fondo, ¿no? Ah, no? No, se aprende. Ah, vale. Bueno, és que... A veure, bueno, pues ja...